feina en podrem fer poca, és més un suport psicològic. Hem estat en contacte amb ells durant tots aquests dies i la veritat és que ja molts diuen que no telefonen perquè la situació és crítica. Hi ha bastant de pobles desallotjats, però és que han estat en viu tots aquests vespres perquè el foc ha estat a punt d'arribar a les cases. No, que sapiguem, no hi ha cap víctima personal, però els danys materials són quantiosos. Nosaltres estem sempre tot l'any en contacte, ben que dir, no és una cosa d'un dia ni d'una festa. Ben que dir, des primer moment que ho varen saber, hem estat en contacte amb ells i anant xerrant. Ben que dir, són germans, ben que dir, és una relació molt guapa. L'origen comú que tenim amb la Vall d'Ebo, que tenim en Tàrbena, que tenim en Xaló, un origen comú que també és en bona part en tots aquells pobles que ara s'han vist afectats per l'incendi, a part de la Vall d'Ebo. Per exemple, a la Vall de Gallinera també són d'origen mallorquí. A Fageca i Famorca també són d'origen mallorquí. I a la Vall d'Ebo, a Tàrbena i a Xaló, la gran majoria de la població del Sendai de Mallorca, en bona part de Santa Margalida. I el motiu de l'agermanament que tenim en tots aquells pobles és aquest. I és un agermanament que va molt més enllà dels formalismes, dels aspectes institucionals, sinó que ha permès que durant aquells anys s'hagin construït amistat, moltes de relacions socials, i per això ens sentim afectats quan a un poble que estimem molt passen aquestes coses.